doncs no ens han posat cartelleres de cap mena, no ens han habilitat cap espai on poder penjar els cartells de manera formal per poder fer propaganda, per poder publicitar un esdeveniment tan important com és el que tenim el proper 1 d'octubre, que és la possibilitat d'anar a votar per construir la República Catalana. I no només això, sinó que arreu de Catalunya estan requisant tota mena de material, des de díptics fins a cartells, fins a pancartes, fins a revistes que han tingut segrestades a correus, i davant d'aquest atac tan bèstia i tan brutal a la llibertat d'expressió, la resposta que s'està duent a terme arreu del territori és empaparar massivament els nostres carrers. I el que hem decidit aquí a Tarragona conjuntament les diferents forces, doncs des de l'Esquerra Independentista, des de l'ANC, Òmnium, Esquerra, també PDeCAT, és convocar-vos a tots i totes a fer aquí una encartellada massiva. I per això hem portat cordes per penjar-les entre els arbres, hem portat cola també per encartellar en aquells espais doncs, on ja hi ha cartells enganxats, hem portat celo i en definitiva es tracta doncs, de fer una jornada cívica, de fer una jornada reivindicativa i amb somriure, que és el que estem fent sempre per reivindicar un dret tan fonamental com és poder votar, que no estem demanant res més. Quan més cartes requisin, més cartes farem. És qüestió de resistència. Si avui ens requisen els cartells, demà tornarem a sortir amb cartells nous. A veure què es cansa. Nosaltres no ens cansarem. Votarem. Votarem! Votarem!